Vinga. Molt bé, doncs, mentre comencem a parlar d'Instamaps, ara sí. Creiem que és molt necessari tota l'explicació de com funciona a Geostar, perquè realment entendreu això, que hi ha quina mena de treball hi ha darrere del propi Instamaps i com treballem. Instamaps, i ja ho veig amb les dues preguntes que hem tingut, és una eina que està feta en prototip i es va desenvolupant. Tenim els recursos que tenim, Instamaps convida a somiar. Jo crec que ens convida molt a somiar, i no dic somiar en negatiu, sinó que, ostres, jo faig això i ho faig així i m'agradaria que Instamaps també ho fes. No? Això és molt interessant, però molt dur pels que estan a darrere desenvolupant Instamaps, perquè és la fotografia aquella de les 300 issues, de les 300 coses obertes que tenim, algunes de les quals són problemets nostres interns que hem de resoldre de l'eina, però altres són somnis, entre cometes una altra vegada, de la gent. No? Això com ho puc resoldre? I moltes vegades dintre d'aquests somnis demanem a Instamaps una cosa que ja us dic, del primer que dic de tot, que no sé si podrem resoldre. I és que Instamaps al final és una eina web i el que no és un programari desktop que tinguem a l'ordinador. I arribem on arribem. I cada dia arribarem més lluny i cada dia el programari web en general, i ho hem vist amb el 3D, abans el 3D de Girona no es podia moure si no era amb Google Earth, que és un programari desktop, ara som capaços de moure tota una ciutat, tot Catalunya amb 3D, però la web sempre és més complicada, la transferència de la informació és molt més dura, molt més lenta, etc. etc. Vull dir, torno a Instamaps, el que no podem pretendre és que Instamaps sigui ni argís ni cogís. Anem desenvolupant, arribem on arribem, serem capaços d'anar més enllà, desenvoluparem funcions GIS, però quan somiem posem-nos una mica el filtre des del que és Instamaps i no des del que no és, perquè ja hi arribarem. Marc, un momentet només, no li feu cas, ho farem. No, és veritat el que diu el Marc, però jo crec que una de les coses potents de que hem arribat fins on hem arribat és perquè allò que al principi semblava que no es podia fer realment s'ha anat fent, i jo crec que s'ha de posar també una miqueta en valor. Sí que és veritat que arribarem on arribarem, però somiem junts. Això t'ha quedat molt bé, eh? Això... Hombre, clar, no. Estic aquí donant vidilla, vamos, i riuen i fan i... És que saps què passa? Que al final el que ho hem de fer som nosaltres, ell només està... No està bé que ho digui, però és veritat, és veritat. No, de fet això que diu, ara rieu, eh? Però, i ell ho diu perquè, claro, hay que cobrir-se les espaldes. Però normalment passa d'un revés, eh? Són ells els que somien més. O no? Ens paguen per això, gràcies a Déu. Ah, sí. Bueno, escolteu, comença una part pràctica que només té 7 o 8 minuts d'una part teòrica, però que és només per posar en context. Això és pràctic i tocarem Instamaps. La missió d'avui és, pues això. Val. Fer una cosa realment pràctica. I si ens trobem pedres pel camí, les intentarem resoldre. I si no les resolem, direm que és una d'aquelles 300 coses que tenim per resoldre. I si no surt amb aquelles 300, direm que en tenim una i en tenim 301. Però realment aquí es tracta de que els que heu començat a treballar amb Instamaps, doncs haureu tingut problemets, no haureu entès alguna cosa. Aquí tots junts farem l'exercici aquest. Bueno, hi havia un tema de contextualització de l'eina dintre de la llei de transparència, perquè crec que hi ha gent aquí que és de l'administració general, però hi ha gent de l'administració local. I evidentment la llei de transparència ha arribat, a l'1 de juliol és aquí, i hem d'obrir dades i les hem de posar al servei de la ciutadania. Els que sou dels ajuntaments teniu una mica més de sort, teniu 6 mesos més per anar-ho treballant, però nosaltres que creiem que una de les missions d'Instamaps és això, que una cosa que posar a ajudar a la gent que no té per què ser experta en dades ni en dades georreferenciables que tenen una X i una Y, pues poder-les posar a l'abast de la ciutadania, creiem que és una de les missions d'Instamaps. A més, som conscients de que, i plenament conscients de que al final la informació sempre acaba passant sobre el territori amb unes coordenades
I a més, més enllà, i és que dos coses que en principi no tenen res a veure, el seu nexe sempre acaba sent el territori, on ha passat una cosa i una altra. Potser parlem de física en un cas i de llenguatge en un altre, però al final han passat en un lloc que té una X, que té una Y, i això els relaciona. I això per nosaltres és importantíssim, i Instamaps també pren el valor en aquesta direcció. Geoinformació. Abans, quan no parlàvem de geoinformació, parlàvem de mapes, els mapes del cartogràfic, els mapes del cartogràfic. La paraula mapes està sortint poc, la paraula que està sortint és geoinformació. Per què? Perquè hem ampliat tot això. El món, amb tot això d'aquesta revolta que les tecnologies de la informació i la comunicació ens han posat a davant i ens en fan afrontar, tot s'ha tornat geoinformació. No és només el mapa, és un tuit georreferenciat, és una fotografia que té les coordenades, la informació EXIF. Tot té geoinformació, tot és georreferenciable i tot aporta moltíssimes coses al mapa. El mapa ja no va sol, sinó que va amb tot el conjunt d'això que englobem com a geoinformació. Més enllà, un altre aspecte importantíssim, el món és global, la geoinformació que ens afecta no és la geoinformació de Catalunya, ens afecta moltes coses més enllà del món, hem de tenir una eina global. Instamaps té aquesta pretensió de tenir una eina global. Els que vau venir a la sessió web us ho explicàvem. El president, a la web del president de la Generalitat, utilitza Google Maps perquè la cartografia del cartogràfic abasta Catalunya, però no abasta més enllà. I clar, el president treballa, viatja per tot el territori. Ostres, això evidentment com a cartogràfic i geològic ens ho havíem de pensar dues vegades. Una cosa que intentem amb Instamaps és això, resoldre això. No ens posarem a fer cartografia de la Xina, però sí que hi ha altres fonts d'informació que hem de consumir, hem de ser capaços de consumir, i des d'Instamaps ho intentem. Hi ha informació oberta, generada per companyies, per institucions, però també UGC, User Generated Content, no? Gent que fa cartografia, perquè sí, OpenStreetMaps, em sembla, us sabeu, segurament us sona a molts, és un exemple i és molt bon exemple. Vull dir, doncs això és una de les altres pretensions que tenim des d'Instamaps. I per últim, i després ja entro amb l'eina, una reflexió més, és la informació com a commodity. Un mapa, una commodity, els anglesos li diuen a obrir l'aixeta i que baixi aigua. És tan fàcil com això. Evidentment l'hem pagat i moltes coses l'hem canalitzat i l'hem portat al riu. S'han passat moltes coses, però al final anem a casa, obrim l'aixeta de la cuina i baixa aigua. Amb els mapes i amb la geoinformació ens ha passat igual. Avui la geoinformació és una commodity. Vull un mapa, agafo el telèfon, em fico en el Google Maps i tinc aquesta geoinformació. No? Això ho hem d'entendre nosaltres també, i ho hem de posar en valor aquí, de que tota aquesta commodity és perquè algú, i segurament, torno a repetir, Google té bona part de culpa i altres sectors, evidentment, però ens ho hem fet tan fàcil que és això, obrir, consultar, localitzar, demanar on vaig i tinc la ruta de com ho vaig. Això, evidentment, nosaltres el que ens hem donat compte, observant això, és que nosaltres hem de fer les coses molt fàcils també, perquè al final la informació, si es genera, el que genera informació, si no la distribueix, no té cap sentit, perquè la informació o es distribueix molt fàcilment i s'utilitza molt fàcilment o no s'utilitza senzillament. O sigui, tenir mapes molt ben fets, precisos, a la micra, però si no s'utilitzen, quin sentit té aquesta despesa i aquesta d'això? No? I evidentment el que vol Instamaps en aquest conjunt de coses, i acabo ja, és pues això, generar un servei pel consum fàcil de la cartografia del cartogràfic, de la geoinformació del cartogràfic, però també de la geoinformació global del món, altra geoinformació que no és la del cartogràfic, perquè també té valor per l'usuari, que al final és qui ho ha d'utilitzar, de la pròpia geoinformació que l'usuari genera i de la pròpia dada, que no és geoinformació en principi, però que nosaltres intentem convertir a geoinformació que l'usuari genera. O sigui, tot això és el que pretén aquesta eina. I ara anem a veure una miqueta, ara sí, l'eina. Molt bé. Instamaps, em sembla que pel que dèieu molts de vosaltres ja en teniu consciència. Així no, però així sí, oi? Amb matís? Farem així. D'acord. Instamaps.
El primer que veiem, us deixarem descansar, eh? Us vull dir que us deixarem descansar perquè d'aquí mitja horeta et sembla bé? Sí. Sí, aguantareu mitja horeta? Sí, vinga, va. Així ja estarem posats a l'eina. Instamaps. Una eina pensada per l'administració. Nosaltres, una de les coses que vam intentar des d'un principi és amb això de que arribar a l'usuari, de fer fàcil, de fer un servei per l'usuari, amigable a l'usuari, vam pensar que el disseny havia de ser també fer un esforç en el disseny, perquè li entrés a l'usuari pels ulls, però també perquè li facilités a l'usuari entendre l'eina que feia. I aquesta és una de les pretensions. I ens vam apuntar en això que està de moda, que és el flat design, i vam crear aquesta introducció d'Instamaps flatificada, on el que vam intentar és, amb aquestes quatre banners que van corrent, és explicar tot el que fa l'eina. Fes un mapa, visualitza la teva informació i amb el fons aquests que ja es classifiquen una miqueta què podem i què deixem i què podem fer. Aquests dos botons intermitjos, que són per nosaltres les claus de la història, amb el salto moment, després hi entrarem perquè és el fonamental, i això, ben resumim aquestes quatre icones, què vol i què pot fer per vosaltres Instamaps. Explorar geoinformació, això que us explicava, el cartogràfic, però no només la del cartogràfic. Crear la vostra pròpia geoinformació. Som conscients de que si facilitem molt a l'usuari la creació de geoinformació, l'usuari és la font de coneixement, coneix localment sobretot, però també en altres àmbits, per la seva expertesa, coneix molt el territori i per tant tota aquesta informació que l'usuari genera, un, l'ha de poder generar, dos, li hem de facilitar i tres, potser ens interessaria, ja veurem com, poder-la utilitzar. De moment no és que l'estiguem utilitzant, però sí que aquest cicle de començament d'utilització o de feedback permanent és una cosa que haurem d'anar treballant. I finalment compartir, per això, perquè si no es difon no té sentit, encara que siguem capaços de facilitar-vos que es generi geoinformació, que genereu la vostra pròpia informació, us hem de donar eines també per facilitar aquesta compartició, perquè és on té sentit. Tot això que vam resumir amb aquests quatre banners ho teniu explicat aquí sota, una mica més explicat. Hi ha una explicació molt poc detallada, perquè en realitat no us ho estem explicant a vosaltres, estem fent un petit truco, i a qui li estem explicant aquí és el senyor Google per la indexació, pel SEO, perquè la pàgina d'Instamaps quedi ben col·locada. Quan un comença a ficar-se amb això del web i de la necessitat d'estar el número 1 a la llista de les cerques, doncs comença a veure que s'ha d'estructurar una pàgina d'una determinada manera, i aquí, si us ho voleu mirar, us ho mireu, bàsicament us expliquem el més bàsic que fem, dibuixar, carregar dades, combinar fonts d'informació, visualitzar, etc. etc. Però la realitat és que la nostra idea no és que us mireu aquí i què podem fer, això està pensat això, la nostra idea és que entrem a jugar amb l'eina directament, si no la coneixeu, i això us explicarà molt millor què fem i què no fem, i què som capaços de fer i què encara no som capaços. Però bé, flat design. Un detall només d'aquí, ja arribarem al punt. Tenim el blog i tenim el contacte, dues coses que ja han sortit. El blog no deixa de ser el beta portal. En el blog d'Instamaps o el beta portal nosaltres anem penjant receptes. Si ens n'adonem que 10 persones ens pregunten el mateix, doncs el que fem és una entrada al beta portal explicant doncs això, si voleu generar un track, feu-ho així, feu-ho d'aquesta manera, etc. etc. Anem generant. En tot cas, a la pregunta aquella que sempre ens fan... Ara això anava. Vale, digues. Sí, una pregunta que tothom ens fa, ens diu, d'on està el manual? Ho hem fet malament. Si algú es pregunta on està el manual, és que ho hem fet malament. Perquè per disseny nosaltres el que volíem precisament és que no fes falta manual. Ningú té un manual per fer servir Google Maps. Bueno, existeixen, però vull dir que el paradigma aquest al final és allò de t'enfrontes a l'eina i l'has de fer servir sense saber. I això és el que buscàvem amb Instamaps. I el disseny... les icones, la forma de fer, està pensada precisament per això. Hi ha un aspecte important també amb el disseny i és, va lligat amb el tema dels mòbils. I és el fet de que, si us fixeu,
La informació que hi ha baix no es veu per defecte, això està pensat expressament perquè quan tu accedeixis via una tauleta vegis aquesta pantalla directament i això se t'encabeixi directament. Tot Instamaps és responsiu. Vale? Això vol dir que Instamaps el pots fer servir des del mòbil. Òbviament, quan has de generar un mapa i has d'editar i tal, pues, es pot fer servir. O sigui, tècnicament és responsiu, però no és usable, amb la qual cosa no ho és. Però tots els visors que es generen sí que ho són. És a dir, els visors, si vosaltres genereu visors i teniu usuaris que els consumeixen des d'entorn tablet o entorn mòbil, són plenament funcionals i funcionen i de fet són aspectes paràmetres que anem analitzant amb estadístiques a veure els usos que es fan, però està pensat ja per això. Marc. Doncs a la galeria de mapes ja hi entrarem, perquè jo crec que és més interessant començar a fer un mapa i després ja veurem els mapes que s'han fet per part dels usuaris. La galeria de mapes és això, mapes dels usuaris que a part de fer-los han decidit que sigui públic. Però anem a fer el mapa, va, anem a l'objectiu final, que és a fer el mapa. La primera, i seguint amb la línia aquesta que veieu de cuidar l'usuari, d'intentar captar l'usuari i de que l'usuari no s'oblidi a la primera de canvi de nosaltres, nosaltres quan algú entra a Instamaps i hem estat capaços de que cliqui a crear el mapa, que ja és Déu-n'hi-do, aquí li diem que pot fer dues coses, o iniciar una sessió com a usuari logonat, registrat, perdoneu, crear un compte si no el té, o dir més tard. I amb totes les funcionalitats d'Instamaps, menys una, permetre-li que comenci a treballar, que comenci a testejar, que comenci a veure què pot fer d'Instamaps. L'única que no té, i l'haurà de fer en el moment que tot allò trobi que és interessant i cliqui en el publicar, llavors sí que li demanem que registri per poder salvar les dades amb el seu usuari, amb el seu mapa, etc. Però en tot cas sí que el que permetem és deixar que l'usuari treballi. El que anem a fer, com veieu, la columna aquesta d'Instamaps, la columna de l'esquerra, perdoneu, té una certa degradació de grisos i alhora té un cert ordre que nosaltres després de fer, no sé si vam fer, què carai, espera. Ara us ensenyarà que realment quan parlem d'iterar i d'aprendre de l'usuari i de veure és una cosa que és certa. No ho tens? Si sí. No demanem que s'ho enviïn per correu i ja està. No, ho tinc i s'ha d'ensenyar a més. Perquè, és aquesta, em sembla. Jo aprofito per comentar-vos un altre tema. I és això que deia. Nosaltres una de les coses que ens vam enfrontar quan vam obrir la porta vam mirar fora. Jo sempre insisteixo en això perquè és que jo crec que és el més potent que hem fet mai. Anar a mirar a veure què fa la gent que li funcionen les coses. Sembla obri, però què es passa a l'administració? Que nosaltres normalment diem és que nosaltres som administració, això és diferent. No ens enganyem, és el mateix. Adreçat a un altre tipus d'usuaris, però és el mateix. Allò que funciona fora pot funcionar dins. No l'adoptis directament, adapta'l i adopta'l, però això és veritat. I una de les coses que ens vam trobar va ser això, que moltes vegades si tu tens una eina i la vols provar, si et trobes que t'has de registrar, has de donar dades, correu, no sé què, tal, hosti, la gent se't cau pel camí. Vull dir, ja no ho pintaré avui, avui em contindré per allò de les mètriques per pirates, però al final hi ha un funnel que et diu quants usuaris adquireixes, quants actives, dels que actives, quan retornen, dels que retornen, quin revenue, quin tot és AARRR. Quants retornen, dels que retornen, quin retorn econòmic o d'impacte et dona el revenue i després quan et fan un referral, no? quan es refereix a tu a xarxes socials, comparteixen i tal. No? I això és al final és un embut. I en la primera fase el que estàs intentant fer és no captar usuaris, sinó fer que aquest embut sigui el més ample possible. Llavors, nosaltres el que vam fer va ser volem tenir molta gent que ens provi, han de venir i han de veure que l'eina és útil per ells. Doncs no fiquem el registre, que es registrin al final si volen publicar el mapa. Si no el volen publicar és que no s'ha servit l'eina, no són els nostres usuaris. No necessitem un registre d'una persona que no ens farà servir. Quin retorn hi tindrem? No, és que tenim 10.000 usuaris registrats. I quan es fan servir? Dos. Ui, potser faig alguna cosa. Fem-ho a l'inrevés. Els que registren és perquè realment tenen interès en fer-la servir.
Porque habrán generat el mapa y cuando han volgut guardar el mapa es cuando li han tornat a dir, ei, registra si vols guardar-lo, loginat. Llavors, ya saben que es un usuari que como a mí una vegada l'haurà fet servir. Després ja farem seguiment a veure si ho fa servir més vegades o no. Pero la idea es aquesta, no tenir usuaris perquè sí, tenir usuaris reals, usuaris que et donen retorn. 28 és el número. 28 vegades vam estar iterant, intentar relacionalitzar, minimitzar, fer senzilla la barra d'Instamaps, trobar-li un ordre, l'ordre lògic que la gent utilitza, etc, etc. O sea, això una mica... Sí, de fet, hi ha una cosa molt curiosa, i és que si us fixeu en la primera és la dada de l'esquerra, veieu que és diferent a tota la resta, que la primera línia té una sèrie de botonets. Això ara ho explicaràs, no? No, explica-ho, o jo, com vulguis. Sí. La barra aquesta d'edició, nosaltres la vam pensar perquè seguís els passos que nosaltres creiem que s'havien de seguir per generar un mapa. Però ho fèiem des del nostre punt de vista, institut cartogràfic i geològic, institut cartogràfic. Clar, què és el que fem nosaltres primer? Agafar la informació de referència, definim què és aquesta i després comencem a ficar informació. A l'usuari, què és el que fa? Vèiem que bueno, més o menys seguia això i que quan arribava al final que ja havia generat el visor, deia, torno a dalt de tot un altre cop i canvio la informació de base on mostraré la informació. És a dir, si jo havia seleccionat inicialment el topogràfic, doncs potser al final canviava l'orto o potser al final canviava a un topogràfic amb un altre color. És a dir, primer seleccionaven, feien tot el procés i tornaven a dalt. I van dir, hosti, però això no té sentit. Bueno, com que no té sentit? Té tot el sentit del món, si és el que fa la gent. Doncs pues fem una cosa, agafem això que està aquí dalt i ho fiquem a baix. Si és l'últim pas que fa la gent, doncs ha d'estar baix. I si us fixeu, va anar baixant. A mesura que vam anar evolucionant les diferents versions, això va anar baixant fins a trobar-se en el lloc on realment la gent fa servir això de forma vertical, d'una forma lògica. Seguim aprenent de l'usuari. Vull dir, això són coses que a vegades tu dius, no, és que un mapa, en el nostre cas, un mapa es fa així. Primer fas això, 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 això. Vale. Però és que la gent ho fa d'una altra forma. Pues fem-ho. Li hem de posar fàcil, hem d'amagar tota la complexitat a l'usuari. I això és una cosa que al final té la seva raó de ser. Nosaltres generem mapes, vale. Generem cartografia, sí, generem geoinformació, sí. Però la gent que consumeix Instamaps, el que vol és transmetre un missatge. I transmetre un missatge vol dir que has de transmetre el missatge, si té el PowerPoint que teníem i tal, hi ha una slide que diu un mapa és una forma impactant de comunicar un missatge. I per això canviaven al final, perquè un cop ja tenien la informació i havien seleccionat quin era el temàtic que feien i tot això, el que volien és que allò ressaltés. Vull dir, no, en molts visors no és tan important si a baix hi ha un topogràfic o com si hi ha... És un entorn, una informació de base que moltes vegades serveix només de referència. L'usuari el que vol és que el seu missatge, la seva informació, ressalti. I a vegades, doncs, si fas un mapa de calor, que després veurem com es fa, doncs el que t'interessa és que la informació de base sigui molt fosca perquè ressaltin aquells colors. Hi havia gent que ho feia així. I per això va anar a les 27 o 30 i pico iteracions, doncs va anar baixant i l'editor aquest es va anar reubicant cadascun dels components en funció de l'ús real com es feia servir. Un altre exemple dels passos aquells i de com vosaltres, sense adonar-vos, heu anat fent modificacions a l'eina. És així, és així. Gràcies. Doncs, bueno, al final, després de totes aquestes iteracions, el que vam pensar és que aquesta era la millor manera, potser l'haurem de canviar algun dia, de moment sembla ser que ja va funcionant per l'usuari. A la part de dalt, a l'esquerra, tenim la... Donem la possibilitat a l'usuari que generi la seva pròpia geoinformació, bàsicament, el punt, la línia, l'àrea, sí, ara la veurem ràpidament. Segona, l'usuari no sempre vol generar geoinformació de zero, moltes vegades el que vol és consumir geoinformació que ja té, alguna de les quals ja està georreferenciada, són uns arxius, un KML, un GPX, que ja té una georreferenciació intrínseca. Altres no, és un Excel que jo tinc amb un llistat i això què em puc fer d'aquest llistat? Però nosaltres... En aquest intent de transferir el coneixement cartogràfic nostre, intentem que aquesta eina faci per vosaltres part d'aquesta funció. Arribem fins on arribem, però intentem fer aquesta d'això. Consum d'informació, arxius de l'usuari, que seguia aquest carregar dades. En el carregar dades hi ha una cosa que és el núvol. Tota aquesta informació que vosaltres aneu treballant, nosaltres us ho reservem en un núvol. I us ho posem en un núvol perquè nosaltres per consumir-la la necessitem en el núvol. O sigui, d'alguna manera...
igualment l'hem de posar, però el que us permetem és que si un altre dia voleu carregar aquesta mateixa informació, en vez d'estirar de l'arxiu, podeu estirar d'aquest núvol on es van inserint els vostres arxius. I més enllà de la informació de l'usuari que té com a arxiu propi, també hi ha un munt de geoinformació que no és del cartogràfic i que s'ha de poder consumir també dins d'Instamaps amb aquesta idea de fer una eina no només per consumir dades del cartogràfic, sinó geoinformació global. Després ho veurem amb més detall, evidentment. Però ho dic senzillament pel tema de les columnes, de la columna. Geoinformació de l'usuari, geoinformació feta de zero, geoinformació a partir d'arxius o altres fonts de dades, i ja tenim la geoinformació. Llavors, què podem fer? Pues estilitzar-la. Pintar-la de coloraines, però més enllà de pintar de coloraines, cartogràficament hi ha altres eines que us podem facilitar, amb... us podem intentar transferir, que feu mapes de calor, per exemple, mapes de densitat, mapes d'agrupació, diferents tipus de mapes que bueno, a partir de les vostres dades nosaltres us transferim el coneixement i us facilitem la possibilitat, no? Intentant això, que al final de fer el mapa pugueu... Si ho hem aconseguit, pugueu dir, hòstia, aquest mapa l'he fet jo. Pues, hòstia, llavors vol dir que hem estat capaços de transferir part de l'experiència de l'usuari, del nostre coneixement, del nostre, de la nostra expertesa. Què és això? El triar l'estil del mapa. Després de triar l'estil, veiem tota aquesta font de diferents datasets de geoinformació, que és la base del mapa, que és aquella que havíem posat a dalt de tot pensant-nos que ens miràvem al malic, segurament, egocèntricament, i vam baixar fins aquí. Evidentment, la geoinformació necessita una referència, la referència continua sent el mapa. El mapa potser entès d'una manera molt més àmplia de la que d'això, ara en parlarem, no em vull entrar perquè ja en parlarem. I hem fet un esforç en aquest botonatge d'entendre que la geoinformació de l'usuari moltes vegades es dona castanya visual amb la geoinformació que nosaltres com a cartogràfic generàvem, no? Visualment, una informació amb molts colors i una altra informació amb molts colors acaba sent un pastitxeli de colors. Doncs aquí vam fer un esforç i us ho voldrem explicar. I després el publicar el mapa, que és el fet diferencial de he acabat el mapa, he seguit tota la fila i ara anem a fer que sigui públic. Públic no vol dir públic a tothom, no a la galeria públic, sinó publicar vol dir que el comences a ensenyar. Pot ser públic o privat, ara en parlarem. Instamaps, i és el primer FAQ d'Instamaps, Frequent Asked Questions, primer FAQ d'Instamaps, Instamaps no té botó de salvar. Que això segur que heu trobat molts a faltar. On s'ha de salvar Instamaps? Instamaps salva tot permanentment. Nosaltres, és un tema del web al final, podeu estar més d'acord o menys, podem parlar moltes hores, però si nosaltres no salvem permanentment el que vosaltres feu, i en un moment se'n va la corrent, passa qualsevol cosa de connectivitat d'internet, etc, etc, haureu perdut part de les dades. I direu, això a la Instamaps? Pues no, la nostra necessitat és que tot es salvi permanentment. Sabem que a vegades l'usuari el descontrola, perquè estem acostumats als programaris desktops, no? Anar salvant, cada 5 minutets anem salvant, no fos cas, no? Però això funciona una mica diferent, no té botó de salvar. I després el compartir. Vinga, explicada la columna, anem a generar informació i anem a veure detalls, alguns que molts coneixeu perquè ja els heu utilitzat i altres que no. Anem a generar un mapa d'Instamaps en un minut, segurament, i anem a donar-li un cert sentit. Una zona que a mi m'encanta molt. Pla la Calma. Pla la Calma. Els Pinelves, el Brull... Aquí teniu una barra de cerques, podríeu posar Pla la Calma. Ja us dic alguns que surt una rodoneta vermella una mica perillosa. Oi que sí? M'agrada. Ja ho dic jo abans que m'ho diguis tu. És una issue i serà la primera que resoldrem. Ens passa que quan en el cercador posem Pla la Calma o qualsevol paraula surt una rodoneta que després dona més problemes treure-la i queda allà permanentment posada. I no ho faré i no ho faig per això, però aviam si la setmana que ve, a la propera pujada, això ha de quedar resolt, perquè és un pal tenir tota l'estona la rodoneta allà que no saps ni com treure-la. Això ho parlàvem avui amb els desenvolupadors. Per això no ho faig, però sí que seria molt interessant veure-ho. Bueno, Pla la Calma. Jo, com que sóc una persona que m'agrada molt, ja som al Pla la Calma, allà a Collformic. Vull fer una excursió. Comencem per aquí. Parlarem de 1000 supòsits. Vull fer una excursió i el primer que he de saber és on queden els amics. Doncs per això tenim el marques d'Instamaps, el punt, no? El marcador, doncs quedarem aquí al restaurant de Collformic,
que hi ha un pàrquing i que podem guardar això. I evidentment aquí nosaltres us permetem pues, editar aquesta informació, la més bàsica d'aquí de Coll Formic. Pues, escolta. Coll Formic. No, no mireu si faig faltes perquè això, el directo. Punt de trobada. Molt bé. Coll Formic, punt de trobada. Capa 1. Nosaltres hem generat, per vosaltres, sense que ho sapigueu, us ho hem posat en una capa perquè podeu després utilitzar diferents capes. Veieu que aquesta capa 1, que parla aquí de capa actual, capa 1, que hores d'ara és l'única que tenim, ha repercutit aquí, en aquest desplegable d'aquí, que si us molesta el podeu anar tancant, amb un punt a la capa 1. Eh? Molt bé, doncs ja tenim un punt fet, ja podem publicar el mapa, he d'iniciar sessió, el que em deia abans, jo l'únic que no puc fer Instamaps, l'únic que no puc provar és de publicar un mapa, perquè per publicar el mapa necessitem saber com a Geostarters, com a ICGC, necessitem saber qui sou, quin és el mapa, etcètera, etcètera. I això no ho sé si esteu en el modus de test, oi? Pues, escolta, iniciem la sessió, jo tinc un usuari. Això està preparat. No, no, això està preparat. Perquè això, quants us ho heu trobat dels que heu utilitzat Instamaps? Hi ha gent que aixeca la mà. Bueno, això havia de sortir perquè si no la castanya és tremenda. Els navegadors webs utilitzen les cookies i fan coses per nosaltres que nosaltres doncs ni sabem què està passant a darrere i a vegades ens això. Hi ha una cookie, una galeteta d'aquestes, segur que la paraula se sona, una informació que han emmagatzemat en algun moment d'una sessió que el que fa és que no ens permeti ara logonar-nos. L'únic que podem fer és netejar aquestes cookies. És un problema dels que treballem des dels navegadors web. Altres programes, o el mateix programa, genera cookies, aquestes cookies s'emmagatzemen i bloquegen altres coses. Com es neteja? I us ho explico Chrome, però al final, si fa o no fa, tot és el mateix. Historial, borrar dades de navegació, i aquí, si tenim les cookies marcades, jo crec que ja n'hi hauria d'haver-hi prou. Molt bé, si això que he dit és veritat i la contrasenya és la bona, ara sí que m'ha permès entrar. O sigui, ja hem après una cosa, les cookies. Aneu alerta perquè és una dependència que tenim, no hi podem fer res. Nosaltres li diem la cookie malèfica, allà a Geostar. Allà a Geostar la paraula malèfica és una de les paraules clau. No, aquest tipus de coses passen i moltes vegades ens diuen ei, és que no funciona. És veritat, no funciona, però és que hi ha aspectes que se'ns escapen també una miqueta. Llavors, jo quan he vist que no accedia he pensat, Dios, ¿dónde nos hemos metido? Això de fer una presentació un tal sense PowerPoint i venga, va. No, però és una cosa que a nosaltres ens agrada fer, sobretot quan fem presentacions d'Instamaps, bueno, alguns de vosaltres haureu vist presentacions d'Instamaps i tal, gairebé totes les fem sempre online, vull dir, el PowerPoint tot ho aguanta, però el que ens interessa no és que vegeu Instamaps, sinó que us convidem a fer-lo servir i no hi ha millor forma que us ensenyem com fer-lo servir en viu. I si hi ha problemes, resoldre'ls. Si és que els problemes sortiran, vull dir, no hi ha problema. Punt de trobada. A el que m'ha obligat això, el que m'ha obligat aquesta cookie malèfica és a tornar a repetir-ho d'això. No, nosaltres no tenim manera de, si això està bloquejat, de guardar-vos aquesta informació si no és que esteu logonats. O sigui, és una limitació del tema del navegador web. Ara no hauria de passar. En tot cas, a punt de trobada, a Coll Formic, ja el tenim. I allò que anàvem a fer nosaltres és, ara ja estic logonat, veieu que això està més en verd, i a més em diu benvingut Mapes de Catalunya, que és el meu usuari. Molt bé, després us ensenyarem més coses en aquest d'això, però jo el que volia era ràpidament crear un mapa. Doncs ja està. Aquest mapa no té nom, li he de posar un nom per publicar-ho. Això ho puc fer aquí mateix o també ho podria modificar aquí. Pues, excursió. Ja n'hi ha prou. A Coll Formic, al Pla La Carme, allà on vulgueu.
excursió, publico el mapa. Ho podia haver fet aquí, veieu que al final ha interactuat, podria ficar-hi una descripció. Aquí. Ep. Bueno, pala, calma, ja ho dic. Ep. No em feu cas a les faltes, que si no em passaré l'estona corregint-les. Va, aquesta perquè és la primera. Anem a publicar. No, no mireu gran cosa perquè l'únic que vull és que hi hagi immediatesa. Vull fer un mapa, el publico i el puc veure, accepto si vull, però després us explicaré tot allò. Ja tinc el mapa publicat. Si jo el que volia era fer un mapa de situació, ja el tinc. Amb la URL aquella que ens donava al publicar i que veieu, ja tinc el mapa i ara ja no estic a l'editor d'Instamaps. Això és l'editor d'Instamaps on veieu la barra lateral. Ara jo ja he fet el procediment de crear el meu mapa, ja he fet un mapa, és un mapa molt senzill, és un mapa de localització que només té un punt per dir quedem aquí, i això jo ja ho podria compartir a la barra de baix amb els meus usuaris, des d'aquí o des del visor. Vull que entengueu que hi ha una cosa que és l'editor d'Instamaps, que és on treballa la persona que està treballant amb el mapa, i el visor d'Instamaps, que és on aquest mapa es consumeix per part dels usuaris, de tots els que n'han de ser destinataris. Sí? I això és així. Vull dir, si jo entro en aquest mapa, amb un F5, algú no coneix la tecla F5? Vale, la tecla F5 és màgica. F5 i control F5. El que no resolgui això, apaguem. F5 el que fa és refrescar el navegador, però va parar al mateix lloc. Control F5 el que fa és, a més, netejar una miqueta per dintre. Fa una mica de neteja una mica més extensa, recarrega coses. Sí? Aquest és el mapa en mode visor. És un mapa on jo sí que puc consumir, no puc editar, Collformic, punt de trobada, però el mapa ja hi és. La capa, doncs, el nom no és massa suggerent, però bueno, és la capa que deixo. Això jo ja ho podria compartir, ja ho podria, com veurem després, ficar-ho en un blog. Potser avui em caso o no em caso, pues necessito l'església i el restaurant, pues en 10 minuts ja, bueno, no sé si esteu gairebé tots casats, no em sembla, però per allà al final veig els del mapa municipal, que potser n'hi ha algun de solter. Doncs això és el d'això. L'únic que pretenia era posar un marker i publicar molt ràpidament a un punt. És un mapa situació, és el més senzill, però l'hem fet ràpid. I a més hem après que és això de les cookies. Anem més enllà. Aquest mapa, aquest punt per què és groc? Perquè ho ha decidit el senyor d'Instamaps? Pues no, és groc perquè, bueno, el groc i l'ICC sempre són dos colors que han anat junts, però a més és un color que ens agrada. Però evidentment l'usuari és qui mana i l'usuari és el que l'ha de poder canviar, i per això us permetem estilitzar. Podríeu posar un punt, podríeu posar el marker que nosaltres seleccionem. El marker és una cosa que, bueno, visualment és, a mi m'encanta. Un punt dona molta informació, però el marker té un estil, una cosa. I us permetem, pues, triar una sèrie d'icones. Ja sé, una de les preguntes serà, falten icones? Sí, falten icones, les posarem. És una de les issues de la pissarra. A vegades un sol cim, no hi ha una icona que representi un cim. Ostres, falta, i tant, falta. Ja us ho dic, hi ha moltes coses. En tot cas, aquí representarem el punt de trobada, no sé si hi ha P de pàrquing, però hi ficarem això mateix, li canviarem el color i li posarem un color més llampant perquè es vegi millor i direm canviar. Ja tenim aquesta icona pintada com l'usuari volia. Sí? Truco. Jo vull seguir fent punts perquè ara vull marcar quin és l'objectiu d'aquesta excursió al Collformic. Jo puc fer dues coses, tornar a agafar el marcador i me'l posarà en groc, perquè aquí està en groc i serà un marker, o puc dir no, ara el que vull jo és, jo pintaré una sèrie de markers que voldré que siguin d'un determinat color. No vull anar canviant tota l'estona el marker groc per al color que m'interessi. Pues aquí seleccioneu, aquí a la icona, seleccioneu el color que vulgueu, que el canviarem, el ficarem en blau en aquest cas, la icona que volguéssiu, que és igual, aquí, bé, és igual, no en trobo cap que m'agradi massa, i ja està. I ara tot el que feu, com que està marcat a dalt a l'esquerra en blau i amb aquesta simbologia, doncs serà el que d'això. Pues anem aquí i diem, no, pujarem aquí el Puig Ventós. Pues la icona ha sortit tal com era esperada.
Per defecte, nosaltres hem fet una cosa que vosaltres potser us és igual, si sou uns usuaris tipus A, però si sou uns usuaris tipus B, a lo millor us interessa, i és que us tornem a dir que la capa actual és la capa 1. O sigui, com que heu treballat dos punts, us ho hem posat a la mateixa capa. Si haguéssiu treballat ara una línia, que ara ho farem, potser us ho haguéssim posat en una altra capa. Però hem entès, o sigui, que el funcionament més bàsic per l'usuari és que si un usuari va creant punts, no li crearem una capa per cada punt, sinó que anirem incorporant. Es poden canviar, si després l'usuari veu que aquest no és el funcionament, les traspassa. Però en tot cas hem entès que és la manera més fàcil que l'usuari ens ha dit fins avui, que és la manera més fàcil de treballar. Puc seguir treballant i editant aquest punt, podria canviar novament color, etcètera, etcètera. Però en tot cas, com que ja l'he definit, ja està d'això. Si creo un segon punt, ara mateix, com que tinc agafat aquest, aquí a la castanya, perdoneu, no, aquí al collet de Terrús mateix, mira, aquí, aquest és aquell corralet que hi ha a la cortada. Torno a agafar un punt, torno a marcar, com que tinc marcat aquesta simbologia amb aquestes colors, doncs em surt això. Si hagués triat un punt, doncs seria un punt. Segueixo, podria aquí ficar, doncs aquí corral. Corral, doncs té un nom que es diu corral. Ja està. A partir d'ara, quan cliqui, doncs em sortirà corral. Molt bé, bueno, ja tenim un mapa que comença a tenir, si més no, una mica de coloraines aquí en el d'això. Anem a treballar una línia. Ara, a més, el que volem és marcar doncs, quina és l'excursió que farem i, a més, saber doncs, quants quilòmetres té aquesta excursió. És una excursió que fem amb patufos i bueno, doncs no pot ser gaire llarga. Doncs treballarem d'aquesta manera, triant una simbologia prèviament i un gruix, canviem de manera que tot el que fem ara, com que està definit amb el color vermell, ho farem de color vermell. Sí? Doncs anem a treballar d'això. Agafem la línia i marquem un punt inicial, anem marcant, i ho faig així una mica a lo bruto, però ja veureu per què, anem marcant els punts que volem, pujarem aquí, tornarem aquí, perquè si no ens estavellarem, anirem per aquí, jo ho faig una mica amb consciència, així una mica bruto, i tornarem a fer això. Bueno, ja ens diu que això són 4 km 300 metres. Bueno, quan vulguem deixar, l'únic que hem de fer, perdoneu, no és un escape, sobretot recordeu que mai hem de fer un escape, perquè passa el que passa, si no, sembla que és doble clic. Vale, és un doble clic. Aquí podríem tornar a editar això per dir-li que és track de l'excursió. Track de l'excursió. Molt bé. I si volguéssim ficar un descriptor, podríem posar un descriptor. Molt bé. Això ens ha creat una capa, que és la capa línia 2. Com que no és un punt, sinó és una línia, ho hem de separar. Si ho barregem tot, després serà un cau. Ja us ho dic jo. Sí? Evidentment, des d'aquí podem tornar a editar, perdoneu, a estilitzar la línia. Ostres, aquest color no es veu sobre aquesta cartografia. La canvio a blau. Pues és el mateix procediment. La canvio a lila, va. Sí. I li canvio el gruix a 2. Li dic canviar i automàticament la tenim aquí canviada. Sí? Veig que m'he deixat, quan era a punt, de dir-vos que els punts, apropem-nos una mica, pels puristes, que sé que n'hi ha molts, jo el primer, encara que no ho sembli, nosaltres podem també editar la posició d'un punt. Aquest punt, si no l'hem col·locat prou bé, sempre podem ajustar que no, que el pàrquing és aquí en realitat. N'hi ha un altre més a baix. L'excursió s'ha de fer, si no heu anat mai al Pla La Calma, especialment de nit, a les nits de lluna plena d'estiu, és la millor excursió del món. Pues hem editat, perquè veieu que també podem moure de la mateixa manera. Ostres, però Marc, vols dir que aquest track és un track una mica que serveix per alguna cosa o realment l'hauríem de definir amb una mica de més de cara i ulls? Pues segurament l'hem d'adaptar una mica al camí, no? Clicant sobre aquest mateix punt, perdoneu. Ara no vol. Editar, perdoneu. Clicant sobre aquí, doncs jo puc moure els punts per fixar-los en el punt on vulgui. I fixeu-vos que aquest moviment de punt ha suposat una aparició d'un nou punt aquí que em permet adaptar-lo aquí. I ara deixaré anar i fixeu-vos a l'entremig entre aquesta línia que novament apareix un marcador. O sigui, teniu una manera d'anar refinant o movent, si voleu, si el que és, un,
es un punto que ya os interesa, perdoneu, editar, si es un punto que os interesa moure y que ya lo teniu, pues lo único que heu de fer es colocar-vos a sobre, perdoneu, tornem a editar. Editar amb bona punteria, que es el que yo no tinc, y anar adaptant el camí a la zona que vulgueu. Sí? Vale. Ya tenim, no ho farem, no ho acabarem, però ja veieu que també podem moure i acabar perfeccionar-los d'això. Això ja veureu, després ho direm, però aprofito per dir-ho ara, moltes vegades els tracks, no aquests que estem creant ara, després quan consumim un track que ja tenim, moltes vegades aquests tracks no són lletjos i a lo millor m'interessa, jo soc d'un ajuntament, vull proposar una sèrie de rutes a la web de l'ajuntament i vull que els tracks aquests quedin nets i polits, perquè si no quedarà amb punxes que fa el GPS o amb punts que no d'això. Pues, no des del principi d'Instamaps, sinó sí des de fa un parell de mesos, aquests tracks que es pugen també es poden editar i per tant també els podem millorar i després tornar a consumir des del d'això. Això és molt interessant el que acabo de dir. Si us hi fixeu, les capes que hem creat fins ara tenen aquí una rodeta molt bàsica que ens permet una sèrie de coses molt bàsiques. Pujar i baixar la capa amunt i avall per un ordre, prioritzar-la respecte per un tema de si vols que estigui per sobre o per sota d'una capa, però el botó real, o borrar la capa amb aquesta creueta, treure aquesta informació. Però el botó que ara volia fixar-me és aquest. I és que tot això que estem generant, nosaltres entenem que el consum d'aquesta geoinformació és interessant a Instamaps, però també és interessant que tingui vida després. I jo aquest track que acabo de generar, el que vull potser és posar-lo en el meu mòbil, en el MyTracks, o agafar-lo i posar-lo en el meu Garmin. Doncs, evidentment, nosaltres havíem de fer d'alguna manera que això fos possible i aquí ho teniu. No? Nosaltres podem guardar, després només ho apunto, després ho veurem en més detall, aquest track com a GeoJSON, però també com a GPX, que és el format estàndard de consum per als GPS. Format amb un determinat sistema de referència cartogràfic, acceptar, i això m'aniria, se'm salvaria a la carpeta Downloads on ho tingui definit. Després ho veurem en més detall, però volia ensenyar-vos això, no? Que tan bon punt hem definit aquesta geoinformació, aquest track, això es pot consumir més enllà d'Instamaps també. Per últim, i després ja us deixo fer el cafè, perquè ja sé que tal, doncs hem de parlar de lo que és la creació de polígons, doncs de la mateixa manera que hem treballat això, nosaltres podem generar un polígon. Estilitzant-ho també prèviament, amb uns certs nivells de transparència, això cada dia ho anem millorant, ja us permetrem agafar més colors, ara la transparència està definida a 25, 50, 75 o 100%, us permetrem que pugueu seleccionar més acuradament, però, bueno, mínim producte viable, una mica, hem generat el prototip i anem evolucionant-lo, no? el que dèiem abans, no canviem de color, generem aquí qualsevol àrea que ens pogués interessar sobre, fem un nivell de zoom i diem que volem generar una àrea, qualsevol àrea de joc serà aquesta i a partir d'aquí pues, farem una sèrie de coses. Novament us demanem que li poseu un títol i aquest títol pot ser àrea de joc, no sé quina tecla he apretat, però bueno, amb uns determinats metres quadrats, etc. Evidentment, tu podria tornar a editar, a moure els punts d'aquesta àrea per perfilar-la millor, podria esborrar, perquè escolta, això no té cap sentit, i esborro des d'aquí aquesta geometria. Sí? D'alguna manera, això és el més bàsic, això és la capacitat de crear la vostra pròpia geoinformació de zero i, per altra banda, de publicar molt ràpidament, això que us ensenyava, això ho podríem publicar novament ara, això us ho he de dir, sí, això és important. Quan publiquem, on es publica? Vull dir, quin és on estarà la pantalla inicial? Com ensenyaré la informació aquesta quan l'usuari m'arribi en el meu mapa, en el visor? Doncs en funció de la dependència que vosaltres hagueu triat, del nivell de zoom i de l'enquadrament, si vosaltres heu triat això i publiqueu aquí, doncs segurament l'usuari veurà allà dalt a l'esquerra, veurà el mapa, la geoinformació que vosaltres. O sigui, hem de tenir una mica de cura, ens ha semblat el més fàcil, després de parlar amb la gent, de, pues això, sembla ser que un zoom centrat lleugerament a l'esquerra va millor, perquè la barra també compta, ho dic com a trick. Doncs ara podem tornar a publicar aquest mapa amb el mateix nom, veieu que hi ha una sèrie de capes, després tornarem a parlar i el tornem a publicar. Això el que genera és la mateixa adreça d'abans, no és una altra. Si jo faig canvis, el que m'interessa és que si algú ja ha compartit aquell mapa,
que no, ara no hagi de clicar en una altra adreça, és la mateixa adreça d'abans, us tornem a donar l'enllaç HTML, perdona, l'enllaç i el codi HTML per si ho voleu incrustar a algun lloc. Veiem el mapa en el visor i sí, realment sembla que fins aquí funciona.